La verdad que es un orgullo para la provincia poder tener un derbi en tercera, ojalá siga muchos años, pero un poco desde el punto de vista técnico para nosotros es un partido más, es un rival directo. Venimos de un empate el otro día en casa y al final un poco queremos intentar seguir con la dinámica que llevamos, sobre todo después de Navidad, enlazar prácticamente empates con victorias semana tras semana. Sabemos que no va a ser fácil porque el Valls ha dado un vuelco importante en los últimos 2 meses. Los últimos 4 o 5 resultados han sido de 1-0. Cuando un equipo compite, lo dicen los resultados, que al final están ajustados hasta el último minuto. Ganaron 0-1 en campo el Igualada, después el resto los han perdido, pero al final cuando han perdido los resultados por la mínima es que han tenido opciones hasta el final del partido para puntuar. Se equivoca, pero solo hay que ver el partido que hicieron hace aquí 15 días contra el Europa, el líder. Ganó 0-1 y el Valls hizo muchísimos méritos a nivel de juego y a nivel de ocasiones muy claras de gol. Y si al final viene aquí el líder de la categoría y acaba pasándolo muy mal para ganar el partido, nosotros no vamos a ser menos. Vamos a venir a ganar, vamos a intentar explotar nuestras virtudes, a controlar las suyas, que también tienen y muchas, pero que nadie se piense que va a ser un partido fácil. Al final creo que cuando hay un cambio de entrenador es porque hay cosas que no funcionan desde el punto de vista anímico, de juego. Bueno, nosotros llegamos con una idea clara de cositas que teníamos que cambiar. Queríamos desde el inicio, yo lo dije, que el equipo supiera competir bien, que fuera sólido, que fuera honrado, que en el esfuerzo siempre se lo dejara todo y al final que nosotros sabemos que tenemos una plantilla que tiene nivel, que tiene calidad, pero eso se tiene que demostrar en el día a día, en los entrenamientos. El otro día se lo dijimos a los chicos que habían dado un vuelco importante a nivel de goles encajados. Prácticamente ahora, desde que llegamos nosotros, vamos como mucho a una mediana de 1 por partido, cuando antes de nuestra llegada me parece que era por encima de 2. Al final un derbi sempre és un derbi. Ja va ser una setmana bonica abans d'anar a jugar allà i crec que aquesta setmana també ho serà. Al final som 2 equips de la província, els 2 únics que estem a tercera divisió i bueno, són partits on s'obliden classificacions, s'obliden resultats, s'oblida tot i l'únic que importa és intentar competir i intentar sumar 3 punts. És un derbi, al final crec que aquesta setmana la motivació sobra perquè crec que estaran tots, o estan cada setmana motivats, però nosaltres com a cos tècnic intentem que ho estiguin més i que es prenguin el partit del cap de setmana amb la importància que toca, però aquesta setmana sabem que tots tindran ganes de jugar, que tots tindran ganes d'entrenar bé durant la setmana per intentar arribar al cap de setmana i poder estar allí, i és el que dius, quan són derbis les classificacions s'obliden. Després potser sí que durant el partit, si el partit te se posa de cara bé i si no te se posa de cara et costarà més perquè sabem quin equip té la Pobla i creiem que el que va passar a la primera volta no és normal, anar perdent 2-0 i ser capaços de remuntar, però bueno, nosaltres ho afrontem com els últims partits que portem jugant, com una final i com una possibilitat de sumar 3 punts. Tenim clar quin és el nostre problema, fa un mes que no fem un gol i al final és aquest el problema que estem tenint. Crec que a nivell defensiu estem prou bé. Si analitzem els 4 últims gols encaixats han sigut 2 estratègies, un error a Sant Feliuenc i el gol de l'Europa, que era difícil de defensar perquè la velocitat que ho van fer no es donava temps d'arribar, per tant si no marquem és molt difícil i hem d'intentar aquesta setmana fer-ho, intentar sortir per ells, intentar sortir, tancar-los a la seva àrea, apretar-los i intentar aconseguir un gol que ens deixi ficant per davant un partit i a veure si som capaços de gestionar-ho o no. Nosaltres intentarem que no, i intentem que no, i durant la setmana crec que som dels equips que més finalització treballa en tots els entrenos. Però quan no tens aquell punt de sort, al final o toca amb un defensa o va al pal, com la de Ramon Miranda, que era l'empat 1-1 a la segona part. Bueno, em preocuparia més que l'equip no fos capaç de generar aquestes situacions de gol, però crec que les generem. Per tant, crec que és qüestió de temps que acabin entrant i de que agafem aquesta ratxeta que ens permeti sumar puntets. És un equip que fa 8 setmanes que no perd, això ja diu molt. És molt difícil en aquesta lliga estar 8 partits sense perdre, per tant és un partit totalment diferent, crec que són equips diferents, el d'aquella Pobla i el d'ara. L'altre tenia moltes virtuts i aquest té unes altres virtuts, per tant haurem d'analitzar bé com estem fent i intentar competir-los, igual no de la manera que van competir, sinó d'una altra, però intentar buscar la manera per poder fer-los mal i poder generar-los perill.